Avui a l'entrevista de la primera columna ens acompanyen dos representants de la Intersindical a les Terres de l'Ebre. Són d'una banda Pau Reverter, que és secretari d'Acció Sindical. Bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I també tenim amb nosaltres a Toni Pons, que és el delegat d'Educació de la Intersindical. També moltes gràcies per vindre una vegada més a la primera columna. Bon dia, Gustau. Bon dia. En primer lloc, expliqueu-me este nou sindicat. No sé si fins a quin punt és nou a les Terres de l'Ebre la implantació de la Intersindical. El que està clar és que és un dels sindicats que més ha crescut en pandèmia. Sí, ja sabem, fa anys que estem, però a partir del 2017 la crescuda va ser exponencial, vam créixer més d'un 200%, i aquí el territori ha crescut tant perquè hem cobert un espai que estava per a cobrir, i estem cobrint necessitats de molts obrers que, a part de buscar un sindicat on apoyar-se laboralment, també volen un sindicat que s'impliqui al territori, políticament, al país, i ho hem notat molt, la veritat, que ha anat molt bé, molt bé. Feia falta cobrir este nínxol sindical a les Terres de l'Ebre, amb este sindicat, amb la Intersindical? No n'hi ha prou sindicats ja a l'espectre? La visió de tot, la missió de tot sindicat és ser una eina per als treballadors. Tots els sindicats volem, bàsicament, que aconsegui un treball digne per a les persones. Però com aconseguir-lo, de quina manera aconseguir-lo, és com des de diferència d'un sindicat a un altre. El nostre sindicat, la Intersindical, tenim un projecte de visió de país, i estos no ho podem dir-ho la resta de sindicats. I com tu dius, estem cobrint o revertint una anomalia que veiem que a Catalunya sí que està pujant molt el tema de la Intersindical, però a Terres de l'Ebre no. En canvi, si mirem les eleccions aquí a Terres de l'Ebre, veiem que l'independentisme sí que està molt amunt. De fet, som un dels territoris on hi ha més independentisme. L'anomalia és que tu no vas a treballar i te defensa un sindicat d'un color i tu un cap de setmana agafaràs la bandera independentista per defensar uns dels altres llibertats o condicions de país. Té que haver aquesta analogia. I és el que ens està dient Pau. Estem cobrint una necessitat al territori que no hi era. Per tant, el tret diferencial de la Intersindical respecte a altres sindicats és la qüestió nacional, és l'independentisme? No únicament. També tenim una altra manera de treballar. Nosaltres som un sindicat que, com diem, sempre anem de baix cap a dalt. El sindicat és el que l'afiliat vol ser. L'afiliat no reacciona, es comporta com el sindicat vol, sinó que el sindicat se comporta com l'afiliat vol, com el territori li demana. Treballem molt diferent. Moltes vegades, també un dels nostres punts forts, és el que nosaltres diem secció sindical, que és que moltes vegades muntes llista a un lloc de treball, però moltes vegades no saps ben bé qui et munta la llista. No saps si pot ser una persona que només mira pel seu propi interès. No saps si de veritat va a fer sindicalisme pur. Llavors nosaltres el que dotem a l'empresa, als treballadors de l'empresa, és d'una secció sindical, que quan poden fer la secció sindical se'ls dota les mateixes eines que potser podria tindre un enllaç sindical. O sigui que per molt que l'enllaç vagi o no vagi per feina, la secció sindical pot ser autònoma, pot treballar igualment pels seus interessos, hi hagi qui hi hagi a un comitè o hi hagi qui hi hagi d'enllaç. Són tres diferencials que nosaltres tenim. I apuntant al que diu Pau, una diferència és que molts sindicats, el que tenen aquí al territori són seus, és una sucursal, no tenen autonomia pròpia. La diferència del model sindical, de l'intersindical arreu del país català, és que està estructurat en unions territorials i cada unió territorial té autonomia pròpia. És gent del territori que treballa pel territori. I això, per exemple, no ho podem dir en altres seccions sindicals. La gent el que busca al final és un sindicat de proximitat que entengui la realitat del territori. I què més que entendre-ho, que gent que treballa d'aquí, per la gent d'aquí, amb autonomia pròpia. Que no tens que trucar a Barcelona o a Tarragona on sigui, digui, mira, passa este problema, enviem aquí, no, no. Som gent d'aquí i decidim la gent d'aquí. Aquesta és la gran diferència, com diu ell, del model sindical. Que tenim autonomia pròpia a cada territori on està consolidada la Unió Territorial. Crec que ja heu obert una seu, un local a Amposta. A més, és un local que té nom.
Virginia Amposta, que era una sindicalista dels anys de la República. Sí, una mica la història d'aquesta persona. Hem agafat una mica, que hagués ser una mica de simbolisme. Normalment la intersindical el que fa que a cada lloc li posa un nom, que vincula una mica al territori. Perquè al final el que volem la intersindical és ser un sindicat de proximitat, de quilòmetre zero. I vam veure que aquí hi havia una figura, una mestra del Pinell de Brai, que va estar una mica represaliada i de fet assassinada pels seus idearis. I que millor que buscar aquest simbolisme de donar-li nom al nostre local de Virginia Amposta, una dona que va lluitar pels seus ideals i la van afusellar pels seus ideals, contraris al règim franquista, està clar. Per tant, teniu este local i crec que teniu pensat obrir una altra seu a la ciutat de Roquetes? Clar, la idea de la intersindical és anar creixent a les quatre comarques de Berenques, perquè busquem una mica de proximitat. Busquem estar representats al Montsià, a la Terra Alta, a la Ribera i a Baix Ebre, perquè la gent que tingui alguna necessitat o consulta laboral es pugui apropar a nosaltres. De fet, ja estem veient que el grau de representació i de filiació estem pujant, el que estem donant ara una mica de servei a aquests empleats perquè tinguin un local per a reunir-se. Però no són els nostres afiliats, són locals oberts a tota la ciutadania. Uh-huh. Destacar, per exemple, l'èxit de la intersindical a Wynn Tortosa, al complex esportiu, no?, entre els treballadors del Wynn. Vaig veure que, que havia guanyat les eleccions, potser? Sí, i en majoria àmplia. Sí. Com ho valoreu? Molt positivament. Molt positivament. Perquè, sí, quan la gent va votar el candidat, però el rerefons sí que la gent mos votava en altres. La gent votava un ideal, votava una manera de fer sindicalisme. Molt contents, la veritat que sí. Contents però sorpresos? Sorpresos per aquest èxit tan... No, no estem sorpresos perquè és una normalitat que estem veient arreu de Catalunya i està clar que aquí l'alternativa sindical no hi era. De fet, l'estructura orgànica de la intersindical estava estructurada però no era funcional i des de l'estiu passat ja la tenim funcional. La gent quan nosaltres anem a les empreses ja veu una alternativa que fins ara no veia. Els sindicats, la gent que està treballant, què tenia a perdre? Pues tenia els dos grans sindicats espanyols que podien anar a ells per buscar assessorament o alguna consulta. Ara veu que hi ha una altra alternativa que se correspon menys al seu ideari. I no cal que fem els esforços per a fer un treball. La gent ja s'aproxima a tu. De fet, hem vist com la representació i afiliació ha pujat molt a Terres de l'Ebre des que estem funcionant. Uh-huh. Els sindicats majoritaris, UGT, Comissions i l'AUSOC, a les Terres de l'Ebre són els sindicats majoritaris, han donat suport a la moció que ahir es va debatre al ple de l'Ajuntament de Tortosa sobre la construcció d'un hospital. No sé si vosaltres teniu una posició fixada sobre temes importants per al territori, com per exemple la construcció d'aquest nou hospital, o doneu suport a la proposta d'ampliació que ha fet el Departament de Salut? Això és un debat que, com tu dius, està a peu de carrer i està als mitjans i tot. Reformar o fer un hospital nou. Vale? I aquí ha passat molta gent, i fins i tot ara hi ha manifestos a favor o en contra, i el sindicat també té la seva visió de del que necessita el territori. Tothom parla del mateix i sempre són els mateixos arguments. Accessibilitat, aparcament i ampliació. Són les tres A's que tothom parla, perquè també ho estan mirant una mica el recull que està dient la gent. Nosaltres com a intersindical també volem el millor pel territori i veiem que el model que tenim d'hospital està desfasat, com tothom diu, no? De fet, no es pot ni ampliar ni res. Però hi ha una cosa que no és conscient la gent o no ha sortit a la veu pública. Hem de ser conscients que un hospital està projectat per les necessitats del territori. I hem de pensar que Terres de l'Ebre som el territori més envellit de Catalunya. Per tant, necessitem unes necessitats d'hospital que el que tenim ara no les pot cobrir, per molt que ampliem. Per què? Perquè fins i tot el model d'hospitalització ha canviat els serveis. Estem parlant d'un hospital que es va construir l'any 75 amb un model que era operació i grans estades d'hospitalització. Avui en dia la política sanitària ha canviat. El que se prima és consultes externes, operacions ràpides i poca estada als hospitals. De fet, aquest hospital, si el portem avui en dia, estaria una mica desfasat. La meva iaia sempre diu una cosa, caldera vella, bony i forat. Volem un hospital de bony i forat o volem un hospital adaptat a les noves necessitats del territori? Evidentment, el territori necessita un nou hospital. Pensem també una cosa que
també va sortir aquí l'altre dia que va vindre el Pere Generó, que va comentar-ho. Tenim malalties greus, com podien ser l'ictus, o podia ser un infart de miocardi, que el temps d'arribar a l'hospital és clau. Si tenim que creuar tot a Tortosa una persona, per exemple, que vingui de Mora, que a mi li costa baixar aquí mitja hora i necessita 20 minuts per traspassar a Tortosa, aquesta persona estem parlant de salvar-la o morir-la. No podem tindre un hospital allà dalt que no es pot ni accedir. Necessitem un hospital que es pugui arribar ràpidament. I te posaré més exemples encara. Jo sóc sanitari, sóc farmacèutic, i algo sí que sé de com funcionen els hospitals. I avui en dia hi ha dues paraules claus que volen els hospitals. Han de ser flexibles, que es puguen adaptar ràpidament, com va passar avui en dia, si hi ha una pandèmia, fer una unitat de crítics, i han de ser també una mica elàstics. Este hospital que tenim avui en dia ni és flexible ni és elàstic. Per tant, depèn una mica del territori, com he dit, si volem un hospital de bony i forat o un hospital adaptat a les noves tecnologies. Per tant, un nou hospital seria l'opció que defensaríeu des de la intersindical. Hi ha altres temes al territori, per exemple, les energies renovables. Està allau de projectes eòlics i fotovoltaics que arriben al territori i s'està esperant, s'espera que cap a Tots Sants arribi el nou decret de renovables. Què espereu d'este tema? S'ha de frenar la massificació de projectes. També hem de recordar que el projecte de la línia de molt alta tensió que travessaria la Terra Alta i la Ribera. Quina és la vostra posició sobre la transició energètica? És un tema complex, i seria una mica la nostra visió com a sindicat. Però sí que som gent que estem al territori i veiem la nostra visió, no? Estem convertint-nos en un hub energètic. Ja fa uns anys ens van vindre les nuclears, ens estan portant ara els projectes eòlics. Som uns grans productors d'energia que la portem als centres on hi ha gran demanda, que en aquest cas seria el Camp de Tarragona i Barcelona. Potser hauríem de canviar el model i que algunes empreses vinguin aquí. Igual que he dit que som la població més envellida, també som la població que perdem més capital humà. Formem molta gent que se'n van fora perquè aquí no hi ha empreses ni treball a les qualificacions que estem formant la gent. Aquesta gent que se'ns va fora, aquí el territori no torna. Si estem produint energia per aportar-la fora, per què no canviem el model? Portem empreses aquí, igual que tenim l'aigua, tenim l'energia, tenim el terreny idoni, un polígon sud que encara no està prou desenvolupat, i donem vida al territori, perquè no estem parlant sol de despoblació del món rural. El Camp de Tarragona, el sur, que som nosaltres, Terres de l'Ebre, o l'Alt Pirineu, s'està despoblant de gent perquè no hi ha recursos per a treballar. I la gent que se'n va, emigra, i aquí no torna. I això és un problema que tenim al territori. Es està marxant la gent més qualificada i ens estem envellint. Quin futur li queda al territori? Sol produir energia per a Tarragona i Barcelona? Este no és el model que defensem la Unió Territorial de la Intersindical. Et volia preguntar també, com a delegat d'ensenyament, com ha anat aquest inici de curs? És el tercer curs en pandèmia. Què us ha semblat l'inici de curs, tal com l'ha planificat el Departament d'Educació? Bueno, doncs és el tercer curs en pandèmia i estrenem també nou conseller. A nivell de Catalunya ha anat prou bé. Hem començat amb el que diu el conseller, amb nova normalitat i apostant per la presencialitat. I al territori també vam començar una mica, al principi, una mica desviaixats, perquè va sortir del tema de les inundacions que van passar allà al Canal, la Ràpita i el Tebre, però bueno, llevat d'aquestes petites incongruències al principi, el començament de curs ha anat prou bé. Tenim alguns confinaments, és normal, però bueno, no hem de veure que estem en un curs en pandèmia i no ha desaparegut la pandèmia. Sí que el que ha canviat una mica és que ara coneixem a què ens enfrentem i tenim molta població vacunada, en aquest cas el col·lectiu docent i tota la part que és alumnes d'ESO, que això fa que sigui una mica més flexible el tema de confinaments. Està clar que jo soc docent i no s'aposta per la virtualitat, perquè veiem que l'alumne a casa de confinat no va bé. Ja, de fet, hem de tindre present que tenim moltes taxes d'abandonament i no podem tindre l'alumne confinat a casa. L'alumne té que estar a l'aula, perquè si no el perdem. Però bé, la normalitat és que el col·le ha anat prou bé, són escoles segures i han començat bàsicament en presencialitat, que és el que importa. Precisament avui és el dia del docent.
avui 5 d'octubre és el dia del docent, quines són les demandes que feu des del sindicat al Departament d'Educació per al nou curs? Bueno, el nou curs ha començat, com diem, amb normalitat, però sí que veiem que hi ha uns problemes candents i de fet estan sortint a l'aula. No? Un d'aquests seria el tema del català, que ha sortit aquests dies, i la intersindical aquí s'hi posiciona molt fort en el tema del català. Estem veient que hi ha una pèrdua de l'ús del català. Sí que tenim que dir que Terres de l'Ebre és el lloc de Catalunya on parlem més català, però els estudis veuen que a primària s'ha aconseguit que el català es domini, però passem a secundària i als patis queda residual. De fet, ara ha sortit una campanya que la intersindical l'estem recolzant, és No t'excusis, que volem que totes les persones siguin referents lingüístics per als xiquets, perquè estem perdent el català. I de fet el departament també ara s'ha posat en un projecte per veure realment aquest problema s'ha fet extensiu, perquè això ho ha dit la plataforma, però és un problema ben extensiu. I l'altre problema que ens preocupa també la intersindical, i de fet el departament també ara ha ficat un projecte, és la salut mental i emocional dels xiquets. Ha passat factura aquests anys de pandèmia? Pues realment sí que ha passat factura. I aquí la intersindical també estem controlant no sols els xiquets, sinó els docents, que els anys de pandèmia, aquests 3 anys que portem, han mermat la salut emocional i mental dels alumnes i dels mestres, en aquest cas també. I tant, segurament és així. Gràcies, Toni Pons, delegat d'Educació de la Intersindical Les Terres de l'Ebre, també gràcies a Pau Reverter, que és el secretari d'Acció Sindical d'aquest sindicat de la Intersindical al territori, per vindre avui a la primera columna i fins la propera. Que vagi molt bé. Va, gràcies.